Bàsicament estem centrats en les radiacions ionitzants, en tot el que sigui de l'àmbit hospitalari que hi hagi radiacions ionitzants. Intentem treure-li el bon ús d'aquestes radiacions ionitzants, no? D'aquesta energia. El que fem és preparar els tractaments dels pacients o validar aquests tractaments dels pacients que prescriu el metge, l'oncòleg radioteràpic, i vetllar perquè aquests tractaments que preparem siguin els que realment després es lliuraran en els acceleradors d'electrons. Això ho fem mitjançant controls de qualitat, que fem a totes les unitats de tractament, tant diàriament com mensualment, semestral o anualment. A mi m'agrada molt ajudar les persones, molt, i pensant en la carrera que havia escollit, que era la física, ens volia trobar una branca que em permetés ajudar les persones. Em van explicar que hi havia aquesta sortida. Llavors, quan em van explicar això, va ser com, perfecte, això és el meu target, jo haig d'aconseguir treballar amb persones, o sigui, utilitzar les radiacions ionitzants per ajudar les persones. Sempre explico que les radiacions ionitzants no es veuen i la gent els hi té molta por. I a mi m'agradaria tranquil·litzar en els pacients, no? Perquè en aquest cas les radiacions ionitzants les estem utilitzant per fer-li un bé pel pacient, per mitigar la malaltia o bé controlar-la o bé per pal·liar un dolor. El meu pare també va ser un malalt que vam tractar a l'ICO i crec que ell es va sentir molt segur del que li estàvem fent. També perquè tenia la filla treballant-hi, no? Però jo m'agradaria que, ja que som una figura molt invisible com les radiacions ionitzants, que també pensessin que hi som i que vetllem per la seguretat dels seus tractaments al llarg de tota la cadena del procés radioteràpic.